Estiu 2012. L'11 de setembre marxem sobre Barcelona. L'Assemblea Nacional Catalana promou la marxa cap a la independència. Participa i informa de les activitats d'Arbúcies per la Independència. L'argument del sabre, els posseïts del dret de decidir. El dissabte 28, rebuda de la marxa, coincidint amb la trobada gegantera de la Festa Major. Perquè hem portat mordassa, hem estat quiets, és màgic. El 10 de setembre, commemoració de la Diada, i l'endemà, el dia 11, tothom a la manifestació de Barcelona. Busqueu la informació actualitzada a tecadarbúcies.blogspot.com. Recuperarem el vell somriure, ja t'han veure la terra lliure. Això de 3 anys ja ens farem prescriure ben aviat.